estic, pot canviar. No feu massa cas de les prediccions. El mateix endeví no ho encerta pas sempre. És una tragèdia escrita per Salvador Espriu. L'originària era del segle V abans de Crist, de Sòfocles, que es diu Antígona, i realment és la lluita contra un poder absolut, absolutista totalment, no? Contra un dictador. Antígona representa la dignitat i la valentia davant d'aquest poder total, no? No hi ha de regnar un any altre? Ha respectat el pacte? M'agrada que és una noia molt forta, que passa tot el que hi passa a la seva família, tot el que li passa al seu voltant, li dona igual i ja continua sent ella mateixa. Ell pensa mateix els teus. Parlem igual, amb paraules contràries. No vindrà la pau. Antígona és la lluita, una lluita fratricida entre dos germans, entre Teocles i Polinices. I a Espanya, a Catalunya, acaba de sortir una guerra civil, no? I la figura de Creont gairebé es va inspirar, suposo, una figura del dictador Franco, no? Per tant, és una tragèdia total, però que també és molt vigent avui en dia. Tot el que s'expliquen aquí passava fa 2.500 anys i passa ara i esperem que no passi massa endavant, no? Oh, la maledicció del nostre pare! Un germà lluitant contra l'altre! El teatre és una cosa que m'agrada perquè és una... que es viu a primera persona. No és com a l'escena, que si fas malament alguna cosa, talles i tornes a fer l'escena. El teatre és una cosa, si falles, es veu i no... no es pot tirar enrere. Això és el que m'agrada, perquè s'ha d'estar implicat al 100%. Ai, la seva paraula, que era consell, en endavant, Sarajevo. Quan arribarà? Arribarà de seguida.